Els pescadors de Barcelona tornen al port després d'una llarga jornada de feina. Però a bord, a banda del peix que han pescat, també hi porten els residus i la brossa marina que queden atrapats a les xarxes. Això són els residus que hem recollit avui, que pràcticament és plàstic. Botelles, pots de pintura, plàstics, sobretot plàstic, és el que desgraciadament abunden més a la mar. Per conèixer amb més profunditat la brossa que hi ha al mar, l'Agència de Residus de Catalunya, la Confraria de Pescadors i el Port de Barcelona han posat en marxa el projecte pilot Mar Viva, una iniciativa que vol sensibilitzar la població sobre aquesta problemàtica que és una amenaça per la vida marina. Que fuéramos conscientes, cualquier ciudadano, no solo los pescadores, de lo que arrojamos o lo que vamos tirando, dónde va a parar y el presumible daño que hace al mar y a los ecosistemas. Aunque no lo parezca, somos los barrenderos del mar. Un cop a terra, els residus es classifiquen, es pesen i es quantifiquen per determinar-ne les característiques. El mes d'octubre es van recollir més de 225 quilos de residus, un 63% dels quals eren plàstic, un 18% tèxtil i un 7% fusta. El problema de la brossa al mar és un problema que se sap que existeix fa temps, però encara no tenim prou coneixement de quin tipus de residus estem parlant, de quines són les fonts que generen aquest residu i de com podem actuar per eliminar o disminuir aquesta entrada de residus a la mar. El projecte es realitza com a prova pilot al Port de Barcelona, però es vol reproduir a la resta de ports pesquers de Catalunya. Aquest és el...